Daredevil Morning Light. Els superherois són un fenomen de masses i gràcies al cinema, i concretament a l'MCU, són més famosos que mai. Tant que és difícil mantenir-s'hi al marge, gairebé tothom acaba ficant-se al tema, tot i que de vegades sigui més per osmosi que no pas per interès genuí. Tothom té els seus preferits, però és innegable que n'hi ha d'alguns que desperten més simpaties que d'altres. Aquests acostumen a ser les cares visibles dels seus respectius universos i la seva imatge està tan explotada que els pots trobar des de pins i samarretes fins a altres productes. A mi els superherois mai m'han agradat especialment, però tot i així sempre hi ha hagut un personatge en concret que sí que m'ha interpel·lat. No és el més fort ni el més ràpid, destre o intel·ligent, tampoc el més carismàtic. De fet, diria que no és el millor res, però tot i així se'n fa molt més interessant que la resta. Em refereixo al personatge que es podria considerar que va donar el tret de sortida a tot això. El que segurament sigui, i per un bon motiu, el millor superheroi que hi ha. En fi, que ja ho diu el títol. Avui parlaré de l'Spider-Man, i concretament del que penso que és la millor interpretació del personatge, la d'en Sam Raimi. I quina millor manera de començar que precisament l'inici. La història d'en Peter Parker comença així, amb un poca pena perseguint un autobús mentre tothom riu d'ell, fins i tot el conductor. Els primers minuts de la pel·lícula estan dedicats íntegrament a presentar la vida de merda del protagonista. Els seus companys abusen i riuen d'ell, i el seu millor amic li roba les frases per intentar impressionar la noia que li agrada, que, per cert, surt amb un dels seus abusadors. En fi, hi ha molts adjectius al diccionari que el podrien descriure perfectament, però és que només cal mirar-lo. La seva roba és completament avorrida i de colors neutres. Sembla que la seva mare el pentini cada matí i parla sempre amb un to de veu tan fluix que imagino que la biblioteca es comunicarà amb senyals de fum. Fora de casa, en Peter Parker no és ningú. Només existeix quan els altres volen riure d'ell. És invisible. I això darrer surt de la seva mateixa boca. Some spiders change colors to blend into their environment. It's a defense mechanism. Aquests primers minuts també ens mostren la seva precària situació econòmica. En Peter pertany a una família de classe obrera. Viu amb la seva tieta, que té cura de la casa, i amb el seu oncle, que treballa com a electricista. Bé, treballava, perquè tot just l'han fet fora de la feina i amb 68 anys ha de tornar a buscar un treball. I sí, és cert que la família Parker posseeix una casa prou gran a un barri que a hores d'ara és més aviat car, cosa que potser no encaixa amb allò que molts entenem per precarietat. Però hem de ser honestos amb nosaltres mateixos i entendre que el 2002 posseir una casa relativament petita a Nova York, a mig camí entre el centre i la perifèria, era considerat l'estàndard, fins i tot una mica per sota. I que el que aleshores era un barri de minories i classes mitjanes i baixes, ara mateix s'està gentrificant. I aquest canvi de paradigma fins i tot es veu a les noves pel·lícules de la saga, que canvien la casa de la família Parker per un petit apartament d'un bloc d'edificis. Tanmateix, la pel·lícula no triga gaire a desplaçar-se de Queens a Manhattan, on en Peter Parker assistirà a la universitat. Tot això mentre no pot trobar una feina estable i ha de conformar-se amb treballar com a fotògraf a preu fet per al Daily Bugle, que a més fa servir les fotos de l'Spider-Man per a difamar-lo. Començar des de tan a baix és un plantejament atractiu. No només és una forma de generar empatia i de connectar amb el públic, sinó que fa destacar el creixement personal del protagonista. Si en Peter Parker comencés la pel·lícula sortint amb la Mary Jane i amb la miopia curada, la seva evolució no resultaria tan significativa. També és cert que no és la primera pel·li de superherois que comença amb una premissa similar, però a diferència d'altres superherois, aquesta situació romandrà la mateixa durant tota la saga. Quan l'Steve Rogers esdevé el Capità Amèrica, puja de nivell. Deixa enrere les preocupacions mundanes i passa a ser el líder dels Avengers. Ja no viu a casa seva, ja no es relaciona amb la seva família i amics i no el veiem fent res que no sigui protegir el món. Quan en Peter Parker esdevé Spider-Man, segueix sent en Peter Parker, així que ha de seguir pagant el lloguer, anant a la universitat i treballant al Daily Bugle. I amb superpoders o no, segueix sent 1. Un marginat i 2. Més pobre que una rata. Vull dir, a quantes pel·lícules de superherois veiem el protagonista demanant un préstec al banc? Aquestes escenes no són avorrides, al contrari, són les més interessants, i demostren que si ens agrada l'Spider-Man no és per la fantasia de poder. Vull dir, sí, a qualsevol de nosaltres li agradaria ser l'Spider-Man quan es gronxa entre els gratacels de Nova York, però no ens agradaria tant ser-ho quan torna a aquell apartament tan tronat que amb prou feina es pot pagar. L'Spider-Man ens agrada, però ens agrada d'una manera molt més íntima i personal que amb altres personatges, gairebé com si es tractés d'un conegut, perquè, per molt fort i destre que sigui, s'ha d'enfrontar a problemes quotidians, a problemes amb els quals ens podríem trobar tu i jo. Això, de nou, no passa amb la resta de superherois.
Per començar, podem comparar l'Spider-Man amb els dos altres superherois al pòdium dels més famosos. En Batman és tan ric que podria comprar-te tu i tota la teva família si volgués fer-ho. Pertany a la cúspide de la societat, allunyat dels problemes mundans. I sí, hi ha tot allò de la mort dels seus pares, però el dramatisme s'esvaeix fàcilment quan veus la mansió on viu. En Superman, per altra banda, potser no és ric, però és el darrer supervivent d'una raça alienígena amb prou poder per a destruir un planeta sencer. A més, a diferència de l'Spider-Man, no li suposa gaire dificultats el fet de tenir una identitat secreta. Com va dir l'Stan Lee, si l'Spider-Man té tant d'èxit és perquè tothom hi pot connectar, perquè tothom es podria veure ell mateix sota aquella màscara. I trobo que l'Spider-Man d'en Sam Raimi és el millor a l'hora de representar aquesta cara del personatge. A The Amazing Spider-Man, en Peter Parker no és un personatge tan introvertit i desgraciat. Sí, al començament en Flash Thompson li fot un bon gec d'hòsties, però durant la resta de la pel·lícula és extrovertit, fa acudits, munta en skate, té un pentinat de moda i es queda amb la noia cap a la primera meitat de la pel·li. Amb en Sam Raimi, però, hi ha una clara dicotomia entre qui és en Peter Parker i qui és l'Spider-Man. En Peter Parker, durant tota la saga, el veiem com una persona maldestra, introvertida i insegura, fins i tot innocent. L'Spider-Man és tot el contrari, és àgil, destre i mostra molta seguretat, tant que es permet fer acudits i bromes constantment. Hey kiddo, let mom and dad talk for a minute, will ya? No és gaire difícil entendre que en Peter Parker esdevé Spider-Man no només per a honorar les darreres paraules de l'oncle Ben, sinó per escapisme, per sentir-se empoderat. Cada nit, després d'un altre dia de merda, en Peter Parker es posa la màscara i surt a sobrevolar els carrers de la ciutat. Deixa de ser una persona qualsevol, un marginat, i esdevé el guardià de Nova York. I parlant de Nova York, ja he dit que l'Spider-Man és un heroi popular. El mateix Iron Man ho diu. It's kind of a Springsteen-y, working-class hero vibe that I dig. En Sam Raimi va entendre perfectament això i ho va reflectir a la seva direcció, en plans i seqüències en què l'Spider-Man s'envolta de la resta d'habitants de la ciutat. La perspectiva dels habitants de Nova York és ben present a la saga, de fet és una de les subtrames. A en Peter li importa què pensa la gent d'ell, perquè de vegades amb saber que estàs fent el correcte no n'hi ha prou. Potser d'entrada no ho sembla, ja que ajuda la gent de forma totalment desinteressada, però l'Spider-Man i Nova York mantenen una relació simbiòtica. És difícil imaginar com se'n sortiria la ciutat sense l'Spider-Man. També és difícil imaginar l'Spider-Man en una altra ciutat. Gairebé cap altre lloc té tants gratacels i edificis per on gronxar-se i reptar. No és casualitat que l'Spider-Man gairebé mai marxi d'allà. La seva jurisdicció comença i acaba a Nova York. Es deu a les persones normals i als seus problemes quotidians. Mantenir contacte amb la resta de la gent forma part del seu dia a dia. Aquesta és una part essencial del personatge, així que és present a pràcticament totes les reinterpretacions que se n'han fet. De la mateixa manera que el veiem retornar objectes robats i aturar trens descarrilats, el podríem veure donar indicacions a gent perduda o agafar el metro. Això tampoc passa amb altres superherois. Se'ns faria estrany veure el Hulk, l'Invincible o els Power Rangers detenint un robatori o ajudant una persona qualsevol. Gairebé semblaria desaprofitar els seus superpoders. Però amb l'Spider-Man passa tot el contrari, no oblida les seves arrels. Hi hagué un temps en què ell també fou una persona petita i desemparada, i la gent ho té en compte. Mai veuràs un paio cantant al metro sobre Thor o en Green Lantern. Si hagués de descriure amb una paraula què li aporta l'Spider-Man al gènere dels superherois, diria que humanitat. La condició dels superherois mai queda del tot clara. De vegades són mutants, de vegades extraterrestres, altres vegades són déus i semideus, però sigui quin sigui l'origen dels seus superpoders, acaben resultant bastant impersonals. El que vull dir és que quan agafes aquests éssers tan poderosos i els mostres volant, llançant rajos pels ulls o destruint tot el seu pas durant les seves lluites, te'ls deixes de mirar com a persones. Aparentment no hi ha gaire en comú entre una persona normal i aquests superhumans. Els superherois dediquen íntegrament la seva vida a lluitar contra amenaces mundials o universals. Estranyament, els veiem fer res que nosaltres també fem. Mentre que altres pel·lícules de superherois dediquen la major part del temps a les missions i als combats, Spider-Man decideix mostrar-nos com és la vida d'en Peter Parker quan es treu el vestit. El veiem a la feina, de camí a la universitat o a la casa de la seva tieta. L'Spider-Man sagna, plora i pateix, com tu i com jo. I com tu i com jo hi ha persones a les quals admira, referents que li indiquen el camí. Fins i tot, la primera pel·lícula té aquella escena a l'hospital en què Peter es declara la Mary Jane, i no són paraules profundes i especialment romàntiques. En Peter no és bo parlant, però t'arriba precisament per això. No estàs veient una escena de Shakespeare, estàs veient a un adolescent insegur fent mans i mànigues per a confessar-se a la persona que porta estimant tota la seva vida. T'arriba perquè sembla real, perquè en Peter podríem ser qualsevol de tots nosaltres. Spider-Man ens ensenya que és quan se'ns mostra qui hi ha darrere del superheroi que més connectem amb aquest. I la conclusió que podem extreure d'aquesta mirada al dia a dia d'en Peter Parker és que és una putada sent Peter Parker.
Potser l'Spider-Man no es dedica a protegir el planeta o l'univers de grans amenaces, però això no vol dir que el seu esforç sigui menor. Com ja he dit abans, l'habitual seria que els superpoders li donessin a en Peter Parker la confiança i coratge necessaris per a deixar de ser un marginat, però no és així. La vida d'en Peter no millora quan esdevé l'Spider-Man. De fet, empitjora. Per en Peter, tenir la capacitat de fer el bé és motiu suficient per haver de fer-lo, i això comporta haver de renunciar a molt, fins i tot a la seva felicitat. Aquesta lliçó representa la màxima del personatge, però tot i així ha de recórrer un llarg camí per arribar a aquesta conclusió. Tots coneixem de sobres les darreres paraules de l'oncle Ben i com en Peter es transforma en Spider-Man per a honorar la seva memòria, però la cosa no acaba aquí i, de nou, penso que la versió d'en Sam Raimi és la millor a l'hora de representar això. La primera pel·lícula de la trilogia finalitza amb una lliçó amarga. Quan derrota el Green Goblin sembla que tot arriba a la seva fi, que en Peter es podrà prendre el descans que mereix, però la realitat no hi pot estar més allunyada. I fins i tot, quan té allò que porta tants anys anhelant davant seu, ha de mirar-li als ulls i renunciar-hi per fer allò que pensa que és correcte. És un final molt tràgic. L'heroi ha completat el seu camí, de forma totalment desinteressada ha posat en joc la seva vida i la de tot allò que li importa per a derrotar el mal que amenaçava la ciutat. Però a la seva arribada no l'espera en la glòria o el reconeixement. Quan torna, allò que el rep és un altre sacrifici més, potser el més difícil de tots. La lliçó amb què clou la primera pel·lícula és que una vegada et poses el vestit, no hi ha marxa enrere, no hi ha descans. I aquesta és la vida que en Peter ha escollit. La segona pel·lícula, lluny de cloure aquest tema, el recupera i expandeix. A Spider-Man 2, en Peter la vida el tracta fins i tot pitjor. Sí, la vida que ha escollit requereix molt de sacrifici. Ha de renunciar a la seva estabilitat econòmica, la seva feina, l'amor de la seva vida, la relació amb el seu millor amic i els seus estudis i... Val la pena? Val la pena posar-ho tot en joc per a una ciutat que no fa res més que putejar-te? Val la pena entregar-te tant si al final del dia ni tan sols recordaràs el teu aniversari? No és just donar tant mentre la vida no té absolutament res per tu. Així que en Peter renuncia. S'ha acabat ser l'Spider-Man. S'ha acabat intentar viure els somnis dels altres. I, de fet, funciona. Més o menys. Per primera vegada en molt de temps, en Peter torna a assaborir la vida. I potser no dura gaire i tots sabem que tornarà a posar-se la màscara. Però, tot i així, segueix sent l'únic superheroi a qui veiem passar per un moment tan baix. Durant totes les pel·lícules veiem en Peter dubtar, patir, plorar i fins i tot renunciar. Abans he esmentat la paraula humanitat. Hi ha alguna cosa més humana que rendir-se quan tot va malament? Quan hem vist llançar la tovallola als Vengadors o a la Lliga de la Justícia? Mai. La majoria dels superherois ens ensenyen que cal tenir una determinació de ferro i no perdre mai el nord. Que cal tenir clar en tot moment què està bé i què està malament. Els dubtes afableixen l'esperit. I escolta, està molt bé això de tenir clar els teus principis, però els humans no funcionem així. No vull semblar un llibre d'autoajuda, però la vida no és una línia recta de progrés constant. De vegades retrocedim, de vegades claudiquem i de vegades ens equivoquem. Aprenem la lliçó i tot i així ens tornem a equivocar. Tot això no és un obstacle a superar, és la vida mateixa. No hi ha res de dolent a caure i abandonar sempre que puguis tornar a aixecar-te, sempre que reconeguis els teus errors i intentis perseverar. El dubte és tan real com la vida mateixa. Si fer el bé fos sempre tan evident, no tindria cap mèrit fer-lo. I de dubtes, en Peter Parker en té molts, però al capdavall escull fer el que pensa que és correcte i no li calen superpoders per això. L'Spider-Man està lluny de ser perfecte. No només s'equivoca, sinó que pot arribar a ser egoista, insegur i molt violent i visceral. Fa mal als seus éssers estimats i a ell mateix. Dubta, plora i sagna. I l'Spider-Man no és un heroi malgrat això. L'Spider-Man és un heroi precisament per això.